Bon dia a tothom, som els nens i nenes de segon d'Escola Lluçanès de Prats de Lluçanès. Avui us explicarem la nostra investigació. Ens van preguntar com és que no ens vestim igual durant l'any. Vam pensar perquè som diferents i depèn com ens roba ens queda més bé que l'altre. Depèn del que ens digui el pare o la mare. Depèn del que fa fred ens posem pantalons ben gruixuts, un jersei pelut i de dins màniga llarga. Quan fa calor ens posem pantalons curts, màniga llarga i sense jaqueta. Quan plou ens posem botes perquè són impermeables. I no què vol dir això d'impermeable? Vol dir que et mulla o no et mulla i són negres. De què estan fetes les botes? Les botes estan fetes de plàstic. Vam dir que quan plou ens posem botes que són impermeables i són de plàstic. Tot surt del plàstic. Vam decidir buscar informació de l'origen dels materials. Primer, vam fer un joc que havíem de portar a casa perquè de quin material estava fet. Vam adonar-nos que l'objecte és el que fem servir i el material és el que està fet. Per exemple, origen animal, de la llana i surt el fil que serveix per cosir. Origen vegetal, del nat i surt la farina que serveix per cuinar. Origen mineral, de la pedra granit i surt una taula, una rajola o un gel. I més idees que vam buscar als llibres de la biblioteca. També vam fer un joc que tenien diferents objectes de descripció i havíem dit de quin material estaven fets. Nosaltres investiguem la roba que està feta de teixit. Quan és un teixit, les nostres iaies ens van explicar com abans feia el teixit. L'otis és el fil del plegador. La trama passa entre els fils de l'otis i el surt la roba o el punt. Per què es diuen teixits? Perquè del fil de l'otis i la trama teixida el surt la roba o el punt. I ara us ensenyarem un vídeo d'un teler antic. Comencem a investigar i ens preguntem quin teixit és més impermeable. Tenim 4 teixits diferents. Primer, llana, segon, lli, tercer, polièster i quart, cotó. A cada teixit li posem un número. Primer pensem i preguntem a casa el seu origen. L'origen de la llana és animal, l'origen del lli és vegetal, l'origen del polièster és mineral i l'origen del cotó és vegetal. Durant la investigació hem fet 4 grups. Durant la investigació hem pensat l'hipòtesi de quin teixit és més impermeable. Durant la investigació hem fet 4 grups. Cada grup s'ha ficat un nom. Tots vam pensar a les hipòtesis. En l'estratègia cooperativa hi ha vist al mig. Tots pensem i un escriu. Tornem a pensar i n'escriu un altre. Pensem que el polièster i el cotó és més impermeable perquè no tenen forats. Fem l'experiment, agafem tot el material. Com ho hem fet? Vam agafar 100 mil·lílitres d'aigua, balança, 4 teixits, una proveta, un embut, un vas de precipitat i un cronòmetre en 2 minuts. Vam posar l'embut a la proveta i vam posar el teixit, però abans el vam pesar. I llavors el vam abocar 100 mil·lílitres d'aigua. Quan van passar 2 minuts el vam tornar a pesar. Ara us explicarem els resultats d'aquest experiment. Quanta diferència hi ha entre el peix inicial i el peix final
amb els resultats que hem d'explicar alhora, ens imaginem i dibuixem cada teixit per dins. El cotó i el polièster n'en dibuixem forats perquè no es veuen de tant i l'últim. Conclusions. Tots els grups que eren el teixit més polièster eren el cotó i el polièster perquè no hi veuen forats i el fil és més gruixut. Després vam seguir investigant i vam veure que el teixit més impermeable era la llana i el polièster. Llavors ens vam preguntar quants és que no han deixat passar l'aigua i vam dir perquè tenen fil més gruixut, perquè hi veiem com uns fils molt petits o perquè no hi veiem forats. Ara doncs ja veurem com és lineal i com hem dit. I entre l'una que passa el nom digital a veure si les conclusions tenien raó. Vam observar que hi havia alguns teixits que tenien pelussa, hi havia alguns teixits que no tenien. I vam anar observant i vam veure això. Aquests són dos cotons que aquest és que té més fil i que quan toca l'aigua absorb més l'aigua. I el que no té gaire fil doncs no absorbeix tant l'aigua. Aquests són dos fils de llim i després hi vam tirar una gota a veure què hi passava i després va passar que el fil prim doncs es va tardar més a explotar la gota i el fil gruixut no va tardar mai i perquè el gran no va absorbir tant l'aigua, va absorbir l'aigua. Primer pensàvem que el cotó i el polièster no tenien forats. Després ho vam mirar amb la lupa digital i vam veure que tots els teixits tenien forats. Vam agafar un fil de cada teixit de la punta i el vam ficar sobre la taula. Vam tirar una gota a la mateixa hora i volíem mirar quin teixit s'absorbia més aigua. I després vam fer 4 grups i vam tirar una gota. Vam veure que el polièster era el que la gota s'aguantava més sense que s'absorbís l'aigua i els altres no s'absorbien tant. I això ho vam fer amb els cabells. Els cabells de la Zoe i els cabells de la Carme vam tirar volíem veure com eren els cabells de la Zoe, vam tirar una gota per mirar i vam veure que els cabells de la Zoe la gota era més rodona i era tan llarga i amb els cabells de la Carla la gota s'estirava més i era més llarga. Després l'Elsa va veure que quan tirava una gota a les lletres de pintura dels pantalons no entrava l'aigua i quan tirava la gota al teixit relliscava i entrava. Després vam mirar les etiquetes i vam veure que no totes les etiquetes poden ser 100% cotó. N'hi havia que posaven 35 cotó i una 65 polièster. Sempre, quan hi ha una etiqueta que no és exacta del 100%, ha de ser dos números que sumin
impermeable. El teixit més impermeable és el polièster, perquè hem observat que els fils del polièster no absorbeixen tanta aigua. Quan van fer l'experiment van veure que l'aigua es quedava més per sobre, perquè en 2 minuts no va tenir temps de travessar gent d'aigua. I per acabar amb el nostre experiment hem hagut de resoldre un repte. Amb els 4 teixits ens vam fer una pregunta. Amb quin dels 4 teixits podríem fer un impermeable i una tovallola que absorbeixin llum? I molts vam dir el polièster i la llana. I ara ho hem resolt i en realitat és el cotó, perquè té els fils que absorbeixen més aigua i si a més els fils del cotó són més gruixuts, n'hi ha més i si estan més apretats encara eixuga més. Moltes gràcies per la vostra atenció, espero que us hagi agradat. Si us voleu fer una pregunta, doncs la podreu fer.